Benvinguts al Pirineu i les Terres de Lleida. Destinació de paisatges, gastronomia, cultura i tradicions. Destinació d'interior i muntanyes, gent acollidora, pobles i natura. I ara, certificats com a destinació sostenible. Hem obtingut la certificació Biosphere Destination, que ens acredita com a destinació que treballa per assolir un turisme responsable, ambientalment sostenible, socialment inclusiu i universalment accessible. Gràcies al compromís per complir amb els 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible proposats per les Nacions Unides, que junts aconseguirem fer realitat, a Lleida apostem per una destinació sostenible. Compromesos amb el clima i l'energia assequible i no contaminant. Amb l'aigua i els ecosistemes aquàtics i terrestres. Compromesos amb la salut, l'educació de qualitat, la igualtat de gènere i el treball decent per un creixement econòmic sense desigualtats, fam ni pobresa. Compromesos amb la indústria, les ciutats i comunitats per la producció i consum responsables. Compromesos amb la pau i la justícia i amb les aliances per aconseguir aquests objectius i tots els que ens proposem. Junts fem-ho possible. El Pirineu i les Terres de Lleida t'esperen.